WHO has been assessing this outbreak around the clock and we're deeply concerned both by the alarming levels of spread and severity and by the alarming levels of inaction. We have therefore made the assessment that COVID-19 can be characterized as a pandemic. De Capafonts, al Baix Camp. Ara més que mai es compren importància al producte local. Que ara us demanem la vostra complicitat perquè avui més que mai consumim productes de proximitat. Prioritzeu el producte de proximitat, prioritzeu el producte de casa nostra. Mentrestant, nosaltres no defallirem. Seguim treballant perquè no us falti de res. El sector primari sempre respon. Que el sector primari no s'atura. Però perquè vosaltres pugueu estar tranquils a casa, nosaltres som aquí. Estem treballant. Tu, queda't a casa. Us quedeu a casa, que no patiu, que els pagesos continuem treballant. Aquí som i aquí serem. Quedeu-vos a casa. Thank you.
cansat, em llevo al teu costat. Respires lentament, un nou dia t'ha abraçat. Et lleves i no saps que enyorarem aquest moment. Les casualitats són les que ens han portat a viure aquest present. Que jo no en sóc conscient. Si m'esperes allà fora et cantaré. Escriurem que tot no va ser fàcil. Cantarem la nostra vida en un paper. Marxarem amb els dies regalats. Bon dia a tothom. Avui és l'últim vermut als balcons. El dia no acompanya gaire, però esperem que tingueu un bon diumenge i una bona entrada a la fase 1. Que vull cridar, si m'esperes allà fora et cantaré. Escriurem que tot no va ser fàcil. Cantarem la nostra vida en un paper. Baixarem amb els dies regalats i amb el somriure dels que ja no hi puguin ser. Escriurem que tot no va ser fàcil. T'estic cantant la nostra història en un paper. Marxaré recordant tots aquells dies i amb el somriure que tu sol sabies fer. Escriurem que tot no va ser fàcil. Cantarem la nostra vida en un paper.